Jo crec que, senyors, a mi la gent de Vic em coneix, he estat tota la vida a Vic, i totes aquestes infàmies que se m'han fet a mi, jo crec que no és lògica. A més, el senyor Francesc Codina i el senyor Dieguez han fet escrits a la premsa i ningú ha dit res. O sigui que la directiva de Barcelona que tenim, ningú ha dit res. A més, doncs, diu que ell és una persona molt important dintre del partit, que és capaç de dir que el senyor Burgaia és el millor candidat de Vic quan ell és d'esquerra. Verdaderament això és algo que jo crec que des de la seu nacional haguessin tingut de posar almenys alguna atenció o algun expedient amb aquesta persona. El senyor Dieguez va fer exactament igual. Va fer una missió per poder ajudar les persones disminuïdes. Ho tindré de continuar fent des del puesto que sé, perquè això sí que no penso deixar-ho, i a veure si d'una vegada la part política pugui intentar fer-los i entendre una miqueta més que també hi ha uns grups de persones molt necessàries a Vic que volen viure també amb la seva normalitat, no amb la nostra normalitat, que és molt diferent, i que per tant puguem tirar endavant. Per últim, aquest trobo escrit perquè vull que quedi molt clar. Al nou equip de govern de Vic els hi desitjo tota la sort del món. Com a ciutadà, perquè ja no sóc ara ni cap de llista ni entrar a la regidoria de Vic, com a ciutadà de Vic, demano que la seva tasca demostri la seva honradesa que tenen, que estiguin al costat de les biguetanes i dels biguetans, que siguin transparents i que se'ls informi de tot i cada una de les coses que facin dintre de l'Ajuntament, per tornar a fer creure una ciutadania de Vic que se'ns estan atirant o s'estan votant als extrems i que, per tant, aviat sabrà greu ser de Vic si els polítics no hi posen mà. Per tant, gràcies per haver-me escoltat i passo la paraula al president de la secció local, Aleix Andreu. Moltes coses ja les ha dit l'Àngel, també faré una valoració del que ha estat tot això. Procuraré ser ràpid perquè l'Àngel moltes coses ja les ha dit. I bàsicament l'anàlisi també del resultat, el resultat el sabem, teníem 4 regidors, ara hem passat a tenir 2 regidors. Nosaltres ho atribuïm a 3 factors. El primer factor és la divisió interna, l'Àngel ja ho ha explicat. Ens hem trobat que a dins del partit hi ha gent amb una manca de conviccions democràtiques importants. Es va fer una assemblea transparent contra el candidat i contra altres persones també que anaven a la llista i la mateixa executiva, com feien tots els... com fan els fatxes, per tant, clar, ja en coneixem algun per aquí a Vic, i evidentment això d'alguna manera ens ha fet molt mal. Ens han boicotejat en actes públics. El Col·legi d'Arquitectes, militants nostres, estaven xiulant el nostre candidat. Això ho vau poder veure tots. Al revés era intolerable. Al revés s'havia d'abatre com fos i evidentment de forma no democràtica. Per tant, això és un punt. L'altre punt és des de la seu nacional. A la seu nacional no solament ens han girat l'esquena, sinó que han intentat fer fora el candidat, ens han imposat una llista, ens han amenaçat de totes maneres, i quan dic de totes maneres vull dir de totes maneres, perquè fins i tot en algun moment se'ns han amenaçat fins d'anar a la presó, i no solament això, sinó que el més greu és que a tot aquest grup de gent que aquí estava actuant d'aquesta manera se'ls ha donat tot tipus de cobertura perquè poguessin fer i poguessin destrossar-nos a tota la campanya. Això pel que fa en l'àmbit local. Però també no ens hem d'enganyar que aquí el que hem patit, i hem patit molt seriosament, és el que la gent diu vulgarment i que ens ho ha dit al carrer, que ens ho ha dit després, el que més mal ens ha fet ha sigut el tripartit. El tripartit, en el ben entès, que la gent ja percep que Esquerra en aquest moment és un partit que no és independentista. I t'ho diuen, Esquerra ja no és un partit independentista. En l'ideari teniu independentisme, a més, per quedar bé. Vol dir que si des de qualsevol àmbit parlem en clau independentista, a més la gent s'enfada perquè pensa que els estàs enganyant.